una masia entre camps i boscos. En una petita cort vivia un porc gros com un porc. Poca cort per un porc gros, poc corral per un porc gras, poca pleta per un porc papeta. Un dia jagut a terra tip i mig endormiscat, va sentir una veu que el cridava de l'altra banda del tancat. Tu! Tu! El porc va aixecar una orella. Tu! El porc va obrir un ull i com amb un sol ull massa però tot ho veia. Aixeca el cap, estira les potes, es posa dret, tot rebassut, i d'un sol pas arriba a la porta. Poca cort per un porc molsut. Si d'un sol pas arriba a la porta, poc corral per un porc gras. Si d'un sol pas arriba a la porta, poca pleta per un porc que peta. A través de les escletxes de les fustes mal ajustades, va veure a la part de fora una mena de porc com ell. Com ell, però més fosc. Com ell, però amb ullals. Com ell, més pelut, però com ell. Ai! I qui ets tu, tan estrany? Jo sóc un senglar. És a dir, un porc com ara tu, però amb dignitat. Classe i independència. I què hi fas, tancat? Què hi fas darrere la cleda, tancat? Què hi fas, tancat? Tancat. Aquesta sí que és bona. Paraula de senglar. Ets tu qui està tancat i no pas jo. Ets tu qui està tancat. Ets tu qui està tancat i no pas jo. La porta i la cleda no em tanquen a mi, sinó a tu. És a tu a qui barren el pas aquí, a la meva banda. I a les muntanyes, als boscos, tot el món. En canvi, la teva banda, només hi ha aquesta gàbia. On vius? Creus que hi vius. I prou. Ah, sí? Ah, sí? Sí. D'això, veig que tens un gavadal de pinso i peles de patata que no te l'acabaries ni en 3 dies. Però en canvi jo fa 3 dies que com qui diu no bufo cullera, que és com dir, ni ha calgut que em posés pitrera. No m'ha entrat res ni que sigui un mos, ni fred ni calent entre pit i esquena. Alguna cosa nodrissera, ja no parlo de minera, però de sent una mica fartanera, que es pugui dir mínimament aliment per treure el ventre de pena. Per què no me'n dones una mica del teu menjar? Tu te'n sobra, en canvi jo tinc una gana. Gana? Però que no te'n donen de menjar cada dia? Que donar-me de menjar cada dia? Què més voldria? No te'n donen cada dia de menjar? Què m'han de dar? El que he de procurar és que no em vegin, si no vull que em matin d'un tret. Per què? Quin mal has fet? Quin mal no he fet, pobre de mi. Quin mal vols que faci? Si visc a la muntanya sense ficar-me amb ningú i en canvi m'he hagut de passar la vida fugint, patint, amagant-me dels humans. Oh, sí que em sap greu. En canvi a mi em tracten a cos de rei. Tot el dia jaient, atipant-me, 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 cor, què vols? Tot el dia jaient, atipant-me, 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 cor, què vols? Sí, esclar, va dir Senglar. Són punts de vista. Ara jo no t'ho canvio pas, no t'ho canvio pas, no t'ho canvio pas. Però per què? No dius que passes tot el dia fugint i amagant-te dels humans? Sí, però jo amb sort me'n puc escapar. En canvi tu t'espera
la fi del cagalàstics. D'aquesta parca, porc, no te n'escaparàs. En canvi, tu t'espera una mort propera. Aviat faràs drecera la teva fi porquí. Aviat faràs drecera la teva fi porquí. Però què dius? Si aquí tothom m'estima de veritat. Què dius? Cada matí la mestressa em porta una calderada de pinso boníssim. I al vespre naps, una galleda amb naps, rosegons de papells, de patata i tot de sobre del seu menjar. Cada dia em posen aigua neta, m'escuren la cort que no agafi humitats i sempre procuren que no m'embruti i contents sempre comenten que m'he engreixat tant, que m'he engreixat tant, que faig tant goig de veure que no s'ho poden creure del goig que fa. Que faig tant goig de veure que no s'ho poden creure del goig. Sí, però de debò no saps perquè et volen gras i maco. De debò no saps de què tants goig i tants naps. Perquè m'estimen i molt, oi? No? Perquè m'estimen i molt, oi? No? Perquè m'estimen i molt, oi? No? Oi? No? Et volen gras perquè volen matar-te i amb la teva carn, amb tot el teu cos fer-ne. Llonganisses, mortadela, sobrassada catalana, salsitxes, xoriços, bullfuet. Quan més gras, més fas el fet. Quan més gras, més servei els faràs. Tu mateix per tu faràs. No pot ser! S'esglaia, el porc s'esglaia. Que porc que sempre ha menjat aviat s'esglaia. No pot ser, tu m'enganyes! Ah, amic meu, va dir lentament el senglar. Tu no t'has mogut d'aquesta minúscula escort. En canvi jo de la vida en tinc força experiència. Pensa que em passo tota la vida vigilant, nit i dia vigilant. Ulls ben oberts, orelles ben dretes, narius ben vius, vell que me'n dius, estudiant, entenent, repassant, si cal, cada pas. Tu mateix per tu faràs. El porc es va quedar uns instants silenciós, com si rumiés. No, que el porc de rumiant no ho és. No, com si medités ben bé les paraules del senglar. Fins que, molt fluixet, com si s'ho digués a si mateix, va començar a repetir. Llonganisses, mortadela, sobrassada, catalana, salsitxes, xoriços, bull, fuet. Com més gras, més faré el fet. Com més gras, més servei els faré. Jo mateix per mi faré. Oh, qui ho havia de dir? Amb la cara de bones persones que feien, qui ho havia de dir? Fins i tot crec que un dia vaig arribar a sentir dir que farien una gran festa per mi, on hi hauria una gran dansa. Matança, nen. Matança. Qui ho havia de dir? I amb els meus budells què em volen fer? Embotits. I amb la meva sang, botifarres de sang. Si la barregen amb ceba, botifarres de ceba. De ceba, sí, de ceba. I amb les meves cuixes què em volen fer? Pernils. I de la meva esquena, cansalada.
I de les meves costelles, costelles de porc. De porc! Esclar, noi, de porc, esclar. De porc, home, de porc. Oh, i de les meves orelles, orelles de porc. I de les meves galtes, galtes de porc. I dels meus peus, peus de porc. Peus de porc, peus de porc. Però com és possible? Doncs diuen que la brasa o amb bolets són ben bons. El porc, de tan ensopit que en semblava tot un altre, es va quedar mirant el terra silenciós. Tot d'una, els ulls se li fan llum i exclama. Doncs va llesto si es pensa que els esperaré a la cort tancat. Si de mi depèn jo t'asseguro que de badallar se'n faran un far, que de badallar de gana se'n faran un far. A veure, siguem pràctics, diu el porc, Oi que tu des de la teva banda em pots obrir la tanca? Ho puc intentar, diu el senglar. Doncs s'obre un company que me'n vinga al bosc amb tu. Al bosc! Mira que al bosc no menjaràs cada dia, m'és igual, tant se val. Que només hi trobaràs arrels i aglans, no hi fa res, pitjor seria res. Que aniràs amb l'ai al cor tot el dia. I com et penses que aquí em quedaria? T'engegaran els gossos per tot arreu, ho assumeixo. Vols dir que després no et sabrà greu? Mai de la vida! Com et penses que aquí em quedaria? Tancat a la cort amb l'ai al cor tot el dia. La gana perdria i abans que perdés pes em matarien. No duraria ni mig mes, no duraria ni mig mes més, no duraria ni mig mes, no duraria ni mig mes més. Res, me'n vaig al bosc amb tu, amb vinc, deixo que tinc. Aquesta vida que tinc, aquesta vida de tinc, un porc lliure esdevinc. Els primers dies m'hauràs d'ajudar. Mai no he vist cap bosc i abans d'espavilar-me no sabré trobar menjar ni amagar-me. Això no hi fa res. En aquesta vida les bèsties les unes a les altres ens hem d'ajudar. Que no saps mai la derrotada per on vindrà. El senglar va furgar amb el morro, va furgar la tanca. El senglar va furgar amb el morro fins que va saltar la tanca. I quan salta la tanca, el porc surt com empantat, precipitat, tot espantat. Un vol en surt, tant és així que el senglar el va haver d'aturar. Atura't, que no ve d'un minut ara. I ràpid el senglar dins la cort va entrar i en un tresino res es va cruspir el pinso, tot. Un últim glop i un rot per acabar. I ara sí, tots dos, disparats cap a la muntanya. No us penseu pas que perquè el porc era tan gras que no corria gaire. No us ho penseu pas. Corria tant que el senglar va haver d'aturar. Atura't, o passaràs de llarg dels boscos i aniràs a petar a la ciutat. Llavors sí que la cagaries ben cagada, sí que la cagaries ben cagada, company. Afluixa el pas o et passaràs d'una masia entre camps i boscos. D'una petita cort va fugir un porc i tot perquè un dia va tenir una conversa amb un senglar que va arribar afamat. I del contingut de la conversa ja us n'he fet mitja terça d'aquesta cosa tan diversa que és la llibertat. Hi ha qui la troba dispersa i hi ha qui la veu sempre adversa, fins i tot perversa, aquesta llibertat. El porc va entendre, de mica en mica aprendre, tot el que el senglar li va ensenyar, nit i dia vigilava
vigilar. Ulls ben oberts, orelles ben dretes, narius ben vius, pell que me'n dius, estudiant, entenent, repassant cada pas. Que no és pas fàcil ser pret elegant, que et pots trobar penjat d'una cama o dins la gola d'algú amb més gana que tu. Que no és pas fàcil ser pret elegant, que et pots trobar lligat d'una cama o dins la gola d'algú amb més gana que tu. Ui, tot cru. El por va entendre, de mica en mica aprendre tot el que el senglar li va ensenyar, i encara corren l'un al costat de l'altre, l'un pelut, l'altre pelat, i encara corren l'un al costat de l'altre, l'un pelut, l'altre pelat, l'un pelut, l'altre pelat, l'un pelat, l'altre pelut, l'un pelut, l'altre pelat, l'un pelat, l'altre pelut. Mira, van per allà, mira. Gràcies.